m'han preguntat si era independent i he contestat que sí, sóc independentista, i m'han preguntat des de quan. És que vaig néixer independentista. La raó, no ho sé, suposo que la meva família són independentistes. Llavors, néixer en el si d'una família independentista només et fa pensar en aquest sentiment. Pensar que un dia ho serem, felicitat, només felicitat. Pensar que ho serem ja seria fantàstic. És més, serà fantàstic, perquè crec que aquesta vegada sí que ho aconseguirem, catalans. Serem independents, perquè aquesta vegada ho farem molt bé. Estic molt emocionada, de veritat, estic molt contenta. Imagineu-vos que fóssim independents. Hòstia, parlaríem català, sempre. I no estaríem pensant, ai, he de demanar el tallat en castellà perquè no m'entenen a Barcelona, per l'amor de Déu. Seria fantàstic que Catalunya fos un país independent. Jo us animo a que tots us en feu independentistes. I ja està. I gràcies.